Amores, grup de percussió, va adoptar el nom de l'obra Amores, un treball de 1943 d'un dels seus ídols, el músic nord-americà John Cage, un dels grans mestres del minimalisme. 4 dècades més tard, en 1989, els valencians Pau Ballester, Àngel Garcia i Jesús Salvador Chapi van decidir unir forces per formar el grup. Ja sabem que la percussió sempre ha estat ahí, és la vessant més primitiva i ancestral de la música universal. En Amores, la conjunció de tradició i avantguarda traspua en unes composicions que són sant i senya de la música contemporània. La seva trajectòria no es limita només a l'estrena d'obres de percussió inèdites als escenaris i a les seues composicions pròpies. Amores han desenvolupat també una tasca valuosíssima en la docència i l'educació i han dedicat gran part del seu temps a la investigació. Han gravat més d'una desena de discos. Han actuat a països com els Estats Units, el Brasil, l'Argentina, l'Uruguai, Puerto Rico, Mèxic o Corea i han rebut els reconeixements més destacats al seu treball per part de la indústria i de les institucions, entre els quals hi ha el Premi Carles Santos en 2019 i la nominació de 2020. Parlar d'Amores, grup de percussió, és parlar d'uns músics totals, entregats en cos i ànima a la seva feina, incapaços de no dedicar el 100% del seu temps a allò que més els agrada. Gaudim esta nit de la seva proposta amb majúscules en Territori en concert.
So
de mar. Plutó, forta tempesta, destrucció aterridora, força infinita i profunda, crema, pica, mossega, caça. Present trobar el nucli de la vida, de la conquesta d'un mateix, com el guanyador.
I sehe zwei Fische in Bewegung, lange den Gebeten. Neptun, Wasser wasch ganz wenig voraus, alle Wettbewerbungen Schäden zerfließend, hingebungsvoll, sanft und gütig, plötzlich eigen sie Intuition, Träume, Weisheit, Kindlichkeit. Aries, Feuer, feurig, ai, Mars, Jugend, Sonnenaufgang, Morgenrot, Oi, Osten, Frühling, genoss mich Sprung, schnell und impulsiv gespannt, liebte Gefahr, Reigesinn, scharf, Übermut.
Pau, Xapi, Amores, esteu sempre reinventant-vos? És una de les tasques, o diríem, propòsits que sempre hem tingut el grup. Per les circumstàncies de la percussió, en certa manera han sigut, diguem, abanderats de l'avantguarda, precisament des de la família de la percussió és on, diguem, els compositors ja del segle XX han innovat més, no? Per la qual cosa em sentim un poc en la responsabilitat de continuar endavant amb aquest compromís de reinventar, de trobar nous camins sonors, evidentment, i de no oblidar d'on venim sense tindre el propòsit d'on anem, no? Sí, perquè qualsevol element pot ser percutible, no? Correcte. I tant, així és. Ja des que John Cage, per allà als anys 30, va composar obres i va trencar, no va trencar, diguem, va obrir finestres i va canviar el que és el concepte del ruïdo i del so, ens obria una porta que s'ha convertit en una porta infinita de possibilitats a l'hora de treballar en el que és la percussió. T'obri unes possibilitats tan infinites que no acabes mai. Com heu reaccionat cadascun dels tres membres d'Amores davant d'esta situació artísticament? No han fet res especial, és el que hem fet des de fa 31 anys que es conformarem, que és anar a la recerca de buscar nous sons, de buscar nou vocabulari, en pos de crear noves sensacions amb el públic. Sí que és de veres que nosaltres estem en el món de la música de vanguardia o contemporània i se dediquem a un determinat públic, no? Aleshores, nosaltres sempre pensem que hem de treballar per l'altre públic, pel públic que va a entretindre's, a veure espectacles d'entreteniment. Els nostres sempre tenen un missatge més enllà del musical, però sempre a través de la recerca de sons nous, noves sonoritats que a nosaltres ens sorprenen i que pensem que al respectable també sorprendrà i s'endurà una sensació. A mi m'agradaria saber com és una d'aquestes reunions de pensament d'Amores. Discutiu molt? En algun moment dieu, això és una bogeria, no m'agrada. Claro que discutim, en 31 anys decidim programes, decidim coses, vull dir... La sort és que som tres, i sempre n'hi ha dos que diuen, pues per ahí. Sí, a més heu sigut nominats en la tercera edició dels Premis Carles Santos, al millor disc de clàssica contemporània, que faré un comentari que me fa molta risa de vegades, que és lo de clàssica contemporània, no? Esa dualitat de dues paraules que realment és com... No haurien d'anar juntes, no? Però bé, com és el que es diu, no? Nosaltres no hem inventat això. Millor disc de clàssica contemporània per 30 anys. I de fet ja va guanyar en la primera edició, fa un parell d'anys. Amores, grup de percussió, amb Stockhausen amb Hildegard. El proper any, Àngel, Xapi i jo complirem 30 anys del grup. 30 anys caminant i transitant aquests camins de l'atreviment, del desafiament. I bé, la pregunta és com vos sentiu quan ja sou uns habituals, nominats sempre en estos premis, no? Bueno, el primer que n'hi ha que dir que per fi és una sort que l'Institut Valencià de Cultura convoque uns premis i premie a lo que es fa musicalment així a la comunitat valenciana. Ens sentim halagats. Feliços. I feliços de quan fas un treball se reconega el treball, no? I agraït. Sí, perquè a més s'ha de crear aquest star system valencià en totes les diferents disciplines de la música, que és com tu dius. Jo als organitzadors els animaria a que feren també un apartat per
pels compositors, pels creadors. Però no és el primer reconeixement ni el segon que teniu a Amores. Heu sigut Premis Arts Escèniques de la Generalitat en els anys 2001 i 2003. El premi també Bankia en 2019, en aquest any en què celebreu els 30 anys. Creieu que hi ha més acceptació ara, en aquests moments, de l'experimentació, de les avantguardes, d'aquesta connexió entre la part tradicional i la part contemporània que hi havia quan vau començar en 1989? No, jo penso que no. Això és una apreciació meua personal, però sí que és cert que jo he apreciat com un pas enrere conforme han passat les dècades. Jo recordo els concerts de la primera dècada. Està clar que després de 30 anys no eres lo novedós que eres al principi. Això passa en tot. Però sí que recorde, per exemple, els concerts de la nostra primera dècada, la varietat immensa i diferent de públic que assistia als nostres concerts, no? I la quantitat. I s'ha reduït. Jo penso que s'ha reduït i que és com... Cada vegada costa més convèncer la gent de que vaig a veure coses més novedoses, més interessants, més sorpresives. Jo crec que ha hagut una mena d'acomodació, de comoditat per la gent, a que t'ho donen tot fet, a que no tingues millor que calfar-te el cap, per què vaig així, per què escolta això... Si no ho conec, no vull saber res. És una apreciació, pot ser una apreciació particular, no? Això ho han discutit vosaltres moltes vegades, no? Molt particular, perquè jo penso el contrari. Jo crec que en aquell entonces els deberes, però eren poqueta gent els que fèiem coses novedoses. Ara n'hi ha un fum de gent jove que fa projectes superinteressants. I la prova més candent és que en aquell entonces el festival emblemàtic en SEMS pues tenia molt poc de públic i avui en dia quasi totes les propostes estan a tope i se fan coses super novedoses. Has de ser capaz de mantener la concentración. El que passa és que hem de canviar baix el meu punt de vista, hem de canviar la mentalitat. No s'ha de fer exclusivament en els auditoris, sinó que hem de buscar entre tots una manera de comunicar-ho a la gent. Per exemple, el que han fet avui és una cosa estupenda. En una sala. En una sala. I allà ho han fet l'espectacle, la gent, des de la gent més jove fins a les abueletes majors, es queden flipats de l'espectacle que es realitzen, no? Combinar música del segle XIII amb música del segle XX, amb dos cantants, amb veus, amb percussió. Les persones que venen i ho veuen s'emocionen i diuen, hòstia, que curiós, que guai. Aleshores, totes les persones per nosaltres són importants i totes les persones són capaços d'entendre aquesta música. El problema és que n'hi ha entre el públic i nosaltres un parapeto que diu que la música contemporània, d'intel·lectuals i tal, és mentira. Però després de 30 anys, encara 31 ja, creieu que queda molta tasca pedagògica per fer?
Totalment. Sí, queda molt. Sí. I no hem de parar de fer-la. És la nostra missió. És la vostra missió. 31 anys en la I la història de la vostra música. també. Assistents. La dels Vull dir mitjans. que 31 anys en la història de la música no és absolutament quasi res. Vull dir, Desgraciadament, en la història de la música valenciana, amb una formació estable, sí que és molt important perquè no sol passar i vosaltres també treballeu aquesta pedagogia a través d'un festival molt especial, Vicent. El Percute. Aquest festival nosaltres l'hem pensat perquè ja tenim una edat i hem pensat que siga un trampolí, una plataforma per a la gent jove. De tal manera, fem diversos concursos, un de caixa, un de cambra, un de solistes de marimba i portem sempre a un... I un de composició també incorporeu. La composició l'encarreguem a un compositor que escriga una obra, de la qual manera, torna a insistir, enriquim el vocabulari per a la nostra paleta instrumental, que és la paleta. Però sempre pensant en la música. Vosaltres en el procés de creació també vos emocioneu? I tant. Claro, si no, no tindries sentit el que fem, no? Si no treballes la creació des de la pròpia emoció... No, des de la honestitat. Si ho fas d'una manera honesta, tens que emocionar-te, és precís. Des de la honestitat, des de la intuïció, que ho fem des d'ahir i, òbviament, s'emocionem. I com ho treballeu? Com arriben els temes a l'espai on assageu? Arriba algú amb una idea? Bueno, a veure, de vegades són són diferents circumstàncies les que confluïssin en un moment donat i en un punt determinat per a que sorgisquen les idees. Ara, per exemple, el pròxim projecte que tenim girem entorn a la litúrgia del tambor. Pues després de 31 anys hem dit, ostres, per què no duguem a l'escenari, o a l'escenari o a una sala, allò que popularment crea tanta emoció i no te n'adones, com és, per exemple, les danses rituals africanes, les danses japoneses en els tambors típics japonesos, la Setmana Santa, amb els tambors, amb les marxes, calanda, per exemple, els bombos. Entonces, aleshores estem fent un estudi sobre aquestes músiques on el tambor és l'element fonamental i principal i al voltant d'ací estem investiguem compositors que han treballat, per exemple, en la música de litúrgia, en la música religiosa, intentem acoplar-los a les composicions, creem des d'aquestes danses o des de les mateixes marxes de processó, qui no ha sentit una marxa de processó en el carrer, amb aquest silenci, amb aquesta intensitat emocional. Tu parles del tambor com a definició, però després si el dus cava el Japó... Sí, no, claro. Quina és aquesta feina que feu? El tambor existeix en totes les cultures del món. Hem tingut la sort en otros tiempos mejores de haver viatjat i haver estat pràcticament a tots els continents. I sempre hem trobat la cultura del tambor en totes les societats que hem estat. Vosaltres quan viatgeu facturareu el doble, no? Cada que viatgeu. Moltes vegades sí. Vos porteu material percutiu allà on aneu? Sempre. I sempre esteu com atenent a tot? Sempre, sí. És un estat d'atenció màxima dels sons, perquè, clar, percussió és tot. Nosaltres vivim gràcies als sons
i entonces tenim que tornar-li al so el nostre treball, que és ese, anar en la recerca de nous sons. En el vostre cas, l'any passat celebràveu, Amores, 30 anys de carrera, 3 dècades. Mantindré tant de temps una formació com la vostra? Els mateixos. Ahí anava, és molt complicat, és com una relació sentimental. Algun secret per a estos 30 anys de creacions artístiques? Amores, al principi eren 4. Estava nosaltres 3 i estava Joan Cerveró. Ell se va deixar el grup en l'any 94, 93, 94. No recordo. Sí. I vàrem determinar que no anàvem a ficar un altre nou membre, que continuava més en formació de trio. És cert que moltíssima gent ha col·laborat amb el grup i tot això. Però el secret està en valorar sempre les virtuts en qui estàs i no els defectes que tots tenim. I això fa que sempre, d'una manera o una altra, avances i avances i avances i avances, no? Afortunadament, no separeguem en res ningú dels tres. No? I això és la gran idea, perquè crec jo que ha servit perquè arribem a estar 31 anys junts. Ens han proposat muntar un gabinet. Un gabinet d'assessorament artístic i emocional? I matrimonial. No? Psicològic. I ho recordeu quan us vau conèixer i vau decidir muntar el grup? Sí. Com vos vau conèixer? Bueno, d'abans, de molt abans del 89, no? Érem els 4 estudiants del conservatori i d'alguna manera vàrem veure que hi havia un buit en lo que és dur a cap la literatura percussivo-musical. No existia, en València no existia res, en Espanya existien, crec que un grup en Barcelona i un en Madrid. Depenent dels conservatoris. Que avui en dia ja no existissin. I aleshores pensarem, bueno, pues tenim que cobrir este hueco. Som 4 xavalers jóvens que, primer que res, tenim un profundo amor per la nostra feina, o sigui, per la percussió, i després n'hi ha un món ahí increïble per experimentar, per gaudir, i entonces se formarem i començarem a poc a poc i fins ara. Quan es varen crear, també era que a finals dels anys 80, una època on, fora més enllà de les nostres fronteres, nosaltres començarem a descobrir moltes coses que estaven ja fent-se, no? Però estaven les percussions d'Estrasburgo, estaven les percussions de Lyon, estava Cromata en Suècia. Nosaltres diem, home, s'estan fent ja coses molt interessants i així n'hi ha que fer alguna cosa, no? I el que deia ell, diguem, anem a donar un pas endavant, però també va ser un poc per l'ànsia nostra i la fam que tinguérem, quan acaben les nostres carreres, d'anar a buscar més enllà de lo que n'hi havia així al nostre país, no? Ara, n'hi havia una cosa molt important, que era ganes, era fam. I aquesta fam la continueu tenint després d'estar, jo què sé, Amores, heu estat als Estats Units, el Brasil, l'Argentina, Uruguai, Puerto Rico, Mèxic, Corea, Taiwan.
moltíssims llocs més, on suposem que tindreu 1001 anècdotes per contar-nos, però esta fam vos ha portat a xafar molts escenaris. Recordeu algun en concret que vos hagi marcat estos anys que porteu? Home, jo crec que el concert que vam fer en la Convenció Mundial de Percussió davant 10.000 persones, on el 80% eren percussionistes de tot el món, bueno, pues jo crec que seria... Perdona, On el va que ser? fèrem en el Això era un poble examen, d'esta no? dona, també me'n recorde d'ell. Te recordes? Concert a Castelló? Ah, sí, que sí, n'hi sí, haven, sí, sí. que n'hi haven 4 espectadors Sí, sí. i damunt m'aprengueren a riure. De tot hi ha hagut, Sí, de sí, tot sí, hi ha hagut, sí. 10.000, 4, Claro, de de tot. tot. Tot és important. I vosaltres sí. heu disfrutat en tots? En tots. Sí, en tots, sí, sí. Alguna anècdota sucosa? Perquè, clar, amb tot el que porteu Amores darrere, viatgeu 3 persones i quants instruments? Pues un camió, un camió. Un fum. Sí, sí, un camió. Un camió. Un camió, tal qual, un camió. I el camió, quan ha de pujar a l'avió, què? No, home, quan anem a quan l'estranger, deixem a pues, l'estranger- se demanen, se lloguen, te proporcionen... Sí, sí. És una tasca complexa, i si no podeu preguntar-li a Sònia Gil, la nostra És una tasca de productora, producció o Amparo, prèvia, que és una locura cada vegada que hem d'eixir. I també és un impediment. Sí. També és un inconvenient, claro, perquè no és el mateix manejar un quartet de corda, un quintet de vent, que tu portes el teu instrument baix del braç i pots anar allà on te dona la gana, que portar un grup de percussió per la nostra infraestructura. Això ja ho sabíeu al principi, quan vau començar? Això ho sabíem. De fet, tu mira el que ens ha costat durant molts anys aconseguir una infraestructura instrumental i de material com la que hem pogut aconseguir. Si no fora perquè teníem un mateix projecte en comú, que era el grup, absolutament nosaltres ens oblidarem del possible benefici econòmic, que diuen, no, però tu estàs en el grup, no. Nosaltres hem dedicat sempre els beneficis econòmics a invertir en el grup, sempre. I d'ahir podeu veure tot l'arsenal. El públic és igual? El públic valencià i el públic de Taiwan? Bueno, precisament en Taiwan són molt fanàtics de l'instrument de percussió. Perdona, quan va a Plácido Domingo, que no és percussionista, també són fanàtics. Els orientals... Són molt efusius. És un altre món. Quan va qualsevol... Per ells, lo curiós i lo exòtic és lo europeu. Igual que per nosaltres, lo exòtic és lo africà o lo oriental. En Europa n'hi ha una corrent de percussion show, no? N'hi ha molts solistes que omplin, si no estadis, gran multitud de milers de persones on mostren una percussió que també és molt espectacular, barrejada en grans produccions d'audiovisual, un show, diguem, no? Però vosaltres tampoc heu deixat mai de banda, aquesta part també de show, no? Perquè però... en tots els espectacles hi ha una part audiovisual... Sí, però t'estic parlant de costos de producció absolutament inalcançables per a nosaltres, no? Per ara. Per ara. I parlant d'influències, hi ha dos valencians, dos figures, com són Carles Santos i Llorenç Barber, i cadascun en el seu estil també vos deuen d'haver influenciat, no? Carles Santos, jo crec que ha sigut el músic, el músic més important que han tingut així en els últims anys, que ha sigut més que un músic, que ha sigut un home que ha sigut completament honest, que era el que parlàvem antes, amb la seva música, amb el seu minimalisme mediterrani, i que, bueno, tinguérem la sort de conèixer-lo, de fer un concert amb ell, de participar en algun dels seus espectacles, en alguna de les seues òperes,
I ha sigut, almenys per mi, un gran inspirador, tant com Bach, diria. Que ell també era un amant de Bach, també. Absolut. I Llorens... Cada dia que assajàvem en l'Alqueria, ell sempre venia una hora abans i se passava una hora tocant preludios de Bach. I Llorens és que ha estat molt... I està molt lligat a Amores. A l'escolta creativa hi ha que treure-la de l'auditori. Para que uno escolte realmente de veres, hi ha que posar-lo ante lo inesperat, ante lo inusitat, ante lo que uno no sap que existís, i clavar-lo en un lloc especial. Com escoltar un concert de ciutat? La primera és mogos vostè, aventures, busque, i quan més te mous, les fonts sonores que no les podem moure sonen distintes perquè la ecolalia és distinta. Què provoca un concert d'estos? Lo que no s'espera. Provoca reaccions, diríem, no experimentades. Això és la gràcia de la música experimental. Ell es va proporcionar precisament un dels concerts més importants que farem, que va ser quan estiguérem amb John Cage a Madrid, al Festival d'Otoño de Madrid, l'any 91. Va ser gràcies a Llorens Barber. Vull dir, ser una persona decisiva en l'evolució i en la història del grup. De fet, un dels CDs que tenim li tornarem ahir, l'hem dedicat a ell, a la seva obra, vamos. A tota l'obra de Llorens Barber, no? I l'has nomenat John Cage. D'una de les seues peces, Amores, agafeu el nom, una peça de l'any, si no m'equivoque, 1946. Per què és tan important John Cage per a vosaltres? Primera que ha sigut dels primers compositors que ha escrit per a percussió. O sigui, va portar la percussió al paper. I no sols per escriure per a percussió, sinó per trencar aquesta barrera que n'hi havia de lo que era el concepte del so i del ruïdo, i sobretot del silenci. Moltes vegades profundissem en l'art sonor en companyia de Llorens Barber, precisament, o una de les nostres tasques que hem fet durant tota la nostra història, que ha sigut sempre col·laborar amb gent de les altres disciplines de l'art, ja sigui la dansa, el teatre, la pintura, l'escultura. Podem començar a parlar d'òpera, com en el Malvino, en el 2014. Por favor, ni nunca piensa que vivo en otro planeta. Arts escèniques en general, com vau fer Fènix en 2000, Tinajas en 2002, Drumcatch en 2005, Cosmogonia en 2007 i Callejons en salida 2008, girant per tota Espanya. I què és el que vos aporta? Nosaltres el que busquem és que les altres disciplines de l'art puguen aportar-nos alguna cosa més enllà. Al principi pensàvem en la paleta percussiva i després pensarem que no som un grup de percussió, sinó que som un grup musical, un grup que a través de la música podem comunicar i pensàvem, per què no se mesclem en la dansa, que crec que sigui el primer que farem. Sí, Vicente I Saez. després, per què no se mesclem en diferents tipus de dansa? Hem tingut dansa contemporània, hem tingut dansa urbana. I flamenco, te'n recordes també? Hem fet flamenco, hem fet pintors, amb escultors, amb projectes.
família ja ve de la pròpia barreja, no? Clar. Sí. Perquè tu mira la varietat d'instruments tan diferents que hem d'interpretar. Sí, estos són alguns, jo he vist espectacles vostres... Claro. Ja, la barreja és però molt... com ne tenim tants, podríem haver-se quedat ahí. És dir, bueno, doncs ara anem a investigar, com estem fent ara, no? Estem tornant a les arrels. Però esta era una qüestió que ens interessava molt, no? Saber com les altres disciplines artístiques se mostren, no? Com se mostren i què podíem aprendre d'ahí. I la veritat és que hem après molt i enfoquem els nostres concerts ja d'una manera distinta. No sols és la formació, el públic, l'atril, sinó que intentem donar-li una dosis performativa perquè el públic ho puga entendre més les nostres propostes. I les vostres propostes també les heu portades a les escoles. Heu ensenyat a xiquetes i xiquets a través de projectes pedagògics com Mama Àfrica i a Colps. Com reaccionen menudes i menuts quan arriben a Amores amb tot el vostre bagatge i els ensenyeu què és la percussió? Bueno, els concerts didàctics haurien de remuntar-nos als principis dels anys 90, uns anys molt fructífers per al grup, perquè varen ser durant molts anys grup resident del Palau de la Música de València. Com a conseqüència d'aquesta figura resident, es varen crear els concerts didàctics al Palau de la Música. O sigui, estem parlant de fa 25 anys que venim fent aquests concerts didàctics. De fet, molts xiquets que vinguen al principi, ara ja venen quasi en els seus fills als concerts. Això és molt bonic. I què vos diuen? Com I ens diuen, no, jo és que comenci a conèixer la percussió allà a finals dels anys 80, quan anava als vostres concerts didàctics del Palau de la Música, i bueno, és en plena d'alegria, perquè realment és des de l'educació als xiquets i xiquetes on ha de néixer aquest entusiasme, aquest respecte per la cultura i per la música. Reaccionen fantàsticament, vull dir, el xiquet és el públic més honrat i més sincer que n'hi ha, no? No t'enganyen. Sí, ens educaren a tot el món a apreciar la cultura, més allà d'un concert, més allà d'un llibre, més allà d'una pel·lícula de cine, segurament arribaríem a ser millors persones. L'única xarxa social que Amores Grup de Percussió té activa és Facebook, on la banda formada per Pau Ballester, Àngel Garcia i Jesús Salvador Chapi té més de 2.800 seguidors i seguidores. El projecte, que suma més de 3 dècades de trajectòria, comparteix en Facebook les dates de concerts i els records d'altres èpoques, com este vídeo de fa 20 anys en la inauguració del Museu de les Ciències Príncep Felip de la ciutat de València. El seu mur el completen imatges de directes a teatres, auditoris i festivals i imatges inèdites com el concert que van oferir amb l'Orquestra de València l'any 2000. En el seu canal de YouTube trobareu molts dels seus vídeos de percussió, creació i experimentació sonora i d'espectacles d'audició per als i les més joves. I també un vídeo documental que recull els millors moments dels 25 anys de carrera de la banda dalt dels escenaris. Els hem tingut així divinat 22 anys i hem tingut sempre molt bona amistat
ells en la bona música i jo treballant en el camp. No deixeu de visitar el seu web, amoresgrupdepercussió.com, on trobareu tota la seva extensa discografia i tots els seus projectes, tant pedagògics com musicals. Amores i les xarxes socials, com és aquesta relació? Uf, fantàstica. Ho diem perquè @electradrums amb el DJ Víctor Pérez deia una persona que era una de les coses més espectaculars i grans que havia viscut en la seva existència. Com és quan vos comenten després d'un concert, en aquest cas a través de les xarxes socials, que han viscut tant en un esdeveniment d'Amores? És halagar, sempre te dona bones vibracions i te dona ànim i ganes de continuar. Sí, perquè a més és una cosa que quan vau començar no existien les xarxes socials. Vamos. Llavors, Ni el mòbil. Ni el mòbil, sí. Les coses han anat apareixent, no? I quina importància li doneu també a la xarxa? Tota. Bueno, recorda que vam fer una obra, quan van aparèixer els mòbils, vam fer una obra per a mòbil i Jo percussió. recordo aquesta obra, sí. Ah, sí? Sí. És que quan sonava el primer, la gent mirava mal a veure qui era el que no havia pagat el mòbil, no? En les melodies aquelles dels mòbils antics vam fer una obra que era un diàleg entre percussió i Una d'elles i era telèfons de mòbils. Tàrrega, a més, que Correcte. quasi se la va jugar l'empresa, perquè per sort ja els drets d'autor ja s'havien exhaurit, no? Prescrit. Ara, quan ens En la pandèmia, confinaren, el confinament, sí. Gràcies a les xarxes socials, nosaltres hem continuat la nostra activitat creant peces, bagateles que escrivia d'ell i gravem cada una en la nostra casa i després ho editava per a mantindre-nos diguem, actius, per a mantindre-nos en el panorama i per a mostrar allò que, si no haguérem estat confinats, no haurem fet, no? Graffiti, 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 graffiti. Qui t'hi grafi criticar? I després dels tambors heu pensat que vindrà? Si esteu pensant en el futur més enllà... El projecte de després de l'altre projecte... Algo n'hi ha per ahí, no? Algo n'hi ha per ahí, però això ja és... Jo pensé que tenen tambors. Teneu tambors, ja estaria. Hem de transmitir el nostre missatge d'una altra manera. Ja no en el concepte clàssic de concert. Hem de pensar en gent que cada dia va al supermercat a comprar i omplir la nevera. I això té que ser l'objectiu, comunicar-se amb ells. Segur que quan veig en un espectacle com el que han fet esta vesprada aquí, es va a conmoure com a mínim.
Matís Club porta obert més de 2 dècades. És una sala que ha acollit concert de tot tipus. Ha passat per ací Javier Crae, Albert Sanz, Perico Sambeat, Julio Bustamante, Santiago Serón, moltíssims i moltíssimes artistes. José Ramón, tu des de quan treballes a este espai i quina és la teva relació amb la sala? Nosotros retomamos la nueva etapa a partir de febrero de 2018 y bueno, pues yo principalmente llevo el proyecto a nivel artístico y a nivel de coordinación general. Y bueno, somos una unión de bastantes artistas, ¿no? Albert Sanz, por una parte, Eduardo Marquina, Adrià Gracia, de distintos géneros musicales. Me parece bastante referentes en la ciudad y bueno, intentamos hacer un proyecto a nivel cultural referencia en la ciudad, si es posible, ¿no? I és complicat programar música en directe? Muy complicado. De normal, en una situación normal, digamos, que ya era casi heroico hacerlo, ¿no? Porque son iniciativas privadas que son prácticamente sin ánimo de lucro al final, siendo tan cara la producción cultural dentro de un espacio sin un presupuesto público, ¿no? Creo que la inversión es importante teniendo un piano de cola de primera gama, donde poder generar música de cámara de primer nivel, recitales sean de jazz, de flamenco o de piano, de música clásica, que se pueda atraer a los mejores artistas y bueno, pues eso es lo que hemos hecho durante estos 2 años y casi 3 ya, ¿no? José Ramón, quants i quantes artistes hauran passat per este escenari del Matís des que tu te'n fas càrrec i quines són les seues sensacions de poder tocar en directe? Bueno, yo creo que ha sido una media de... Programamos de martes a domingo todos los géneros, ¿no? O casi todos los géneros que podíamos abarcar. Unos entre 10 y 14 eventos semanales, algunos más como gran concierto de gran artista y otras actividades pues, que puedan ayudar también a los artistas que estudian en Berklee o en los conservatorios a desarrollar una vida musical. Es jam sessions, conferencias musicadas, schubertiadas, micros abiertos de música clásica, artes en paralelo como poesía, pintura y música y principalmente los fines de semana sobre todo dejábamos el momento para los grandes artistas y para los grandes conciertos. También un ciclo de música en familia los domingos por la mañana que llamamos Le Petit Matís y bueno, sí, hemos intentado dibujar distintos folclores fijos a lo largo de la semana para poder atrapar a distintos públicos y no mezclarlos a todos en la misma sala, ¿no? Y bueno, pues un proyecto muy amplio, ¿no? Doncs, José Ramón, a mi m'agradaria saber com, perquè tu no saps que ell és pianista. Sí, eres pianista? M'agradaria saber com arribes a la gestió del Matís sent pianista i que, a més, era pianista al Palau de les Arts. Sí, señor. ¿Cómo arribes al Matís? Bueno, pues después de una trayectoria musical, digamos que aquí es una cosa importante a decir es que los valencianos tenemos pocas oportunidades de desarrollar una actividad musical que no sea entrar en un conservatorio o poco más, ¿no? Porque no hay un circuito importante ni salas donde hacer una programación. Entonces siempre hemos querido, yo y mis colegas, tener un sitio donde poder hacer música, presentar programas y demás, durante toda la vida, ¿no? Mucha frustración a lo largo de toda la trayectoria, viendo pues, cómo se mueven los presupuestos, las decisiones y demás, ¿no? Entonces yo, teniendo una trayectoria en principio brillante como músico, decido tomar una iniciativa privada para impulsar esa gestión musical que no existe muy bien en este país o digamos que no tiene la posibilidad de ofrecer música clásica en este tipo de espacios. Tot això que tu no havies trobat, vols oferir-ho. ¿No? Exacto, eso es. Acercar la música clásica también al público, desligarla de la élite, ¿no? Porque parece que solo puede escuchar música clásica a la gente mayor, a la gente rica, y es totalmente falso. En las bandas sonoras de las series más de moda de la gente que está enganchada a Netflix, está metida la banda sonora en todas las películas y en las series. Es algo que es muy moderno en cualquier época que estemos, porque estamos jugando con emociones de una manera absolutamente extraordinaria. Y bueno, pues esa es nuestra manera de intentar ofrecer una alternativa cultural distinta en la Sala Matís con unas buenas condiciones.
I què et diuen els artistes, les artistes a les quals tu dones aquesta oportunitat que a tu t'haguera agradat tindre? Com és pujar a un escenari i fer esta música de qualsevol estil i gènere en directe? La verdad es que es una de las grandes noticias que se ha dado en la sala, ¿no? Digamos, el interés común de muchos artistas de transmitir emociones en el escenario de una manera abierta, íntima, pero directa y muy personal, ¿no? Dejarlos expresarse libremente, tanto presentar sus proyectos, explicarlos, no pasar por ningún tipo de protocolo, como existe algunas veces por necesidad, entiendo, en otras estructuras, y queremos ayudar al músico a que se exprese y a que tenga una dinámica activa. I el públic com ha reaccionat davant d'això? Muy bien. Lo importante es que parte del público sean esos artistas, como pasa en la Jam Session, ¿no? Que de repente te veías 3 músicos contratados en el escenario, pero habían 24 músicos en el público, ¿no? Algunos que venían a escuchar a sus compis y algunos que venían a participar y otros pues que se vienen a disfrutar de un ambiente muy abierto, porque además, como siempre hacemos una Jam Session de jazz que continúa con otro espacio de blues o de funk, ligamos muy bien para que se desarrolle una serie de intercambios de información y donde se crea un ambiente donde pues, un músico de blues pueda tocar con uno de jazz o un músico de clásica pueda aprender de otros géneros, porque es importante. Los músicos clásicos estamos muy sujetos a ciertos protocolos. Sería casi como un laboratorio de experimentación, Sí. ¿no? En el que dices que es artistas Un laboratorio de creación y de experimentación artística, exacto. Muy bien.